Obrim ara plana esportiva i, Albert, ho fem parlant de futbol. I més concretament del Mollet de Primera Catalana. L'entitat ha confirmat a Vallès Visió la continuïtat d'Albert Càmara com a entrenador del primer equip. L'objectiu pel curs vinent serà lluitar per reptes ambiciosos. Ara, però, toca confeccionar la plantilla per preparar una lliga que començarà el 17 de setembre i de la qual la Federació Catalana ja ha comunicat quin serà el pla de competició. Després del bon tram final de temporada, en què l'equip ha aconseguit la permanència amb una jornada de marge, el club s'ha assegurat la continuïtat, un any més, del tècnic Albert Càmara. Quan va arribar a la banqueta al febrer, l'equip era últim en 13 punts. I en els 13 partits que ha dirigit, el conjunt molletà ha sumat 20 dels 39 punts possibles, amb 6 victòries, 2 empats i 5 derrotes. A l'entrenador ja puc dir públicament que continuarà l'Albert Càmara, i l'Albert Càmara ja està parlant amb els jugadors de cara a la temporada que ve. Ell ja té el pressupost, i amb aquest pressupost és el que té que confeccionar aquesta plantilla, i esperem que faci un gran equip. El club espera que la temporada 2023-2024 sigui molt més positiva i el primer equip lluiti per objectius més ambiciosos. Bueno, l'objectiu, com comprendreu, és fer una temporada molt millor que aquesta, perquè jo no recordo fa molts anys quedar tan malament i anar últims al 80% de la temporada. Ara ja estem intentant parlar amb tots els jugadors, els entrenadors, i fer un equip amb cara i ulls, com es diu, per poder estar a la part més alta, i l'objectiu seria quedar-nos a la Superliga, esclar. La federació ja ha anunciat que la temporada començarà el 17 de setembre. Hi haurà 3 grups de 16 equips. Els campions pujaran a la nova Lliga Elite. Els segons i el millor tercer faran un play-off d'ascens, mentre que els 4 últims baixaran a Segona Catalana.